Si aneu a Sant Sebastià, segur que feu una caminada per la platja de la Conxa i acabeu fent-vos una fotografia amb el Peine del Viento. I no és d'estranyar, sens dubte, és una espectacular obra d'Eduardo Chillida on es percep clarament la matèria i l'espai amb el que juga l'artista. Però també tenim una obra d'evidents característiques a Barcelona, que resideix trista i esperant les vostres instantànies. L'espectacular Elogi a l'aigua de Chillida que ens trobem al Parc de la Creueta del Coll. El pes i la contundència d'aquesta obra contrasten amb el dinamisme i expressivitat de la peça que s'enlaira sobre l'aigua. Un bloc de 54 tones de formigó armat se sosté per cables d'acer. Així, a part de jugar amb la matèria, el conegut arquitecte del buit fa penjar l'obra precisament per lluitar contra la llei de la gravetat. Pel que fa a la seva forma, veiem quatre immensos braços que recorden els dits d'una mà, en una intenció de tancar-se per poder atrapar el buit o l'aire que els envolta. A sota es pot observar com l'aigua de l'estany emmiralla l'escultura. Fa referència al mite de Narcís, enamorat de la seva pròpia imatge, vol atrapar el reflex amb la conseqüent caiguda que li provoca la mort. Així, aquesta obra es compara amb la mà d'un narcís immòbil i petrificat que intenta capturar la imatge reflectida a l'estany. És una de les obres mestres de l'autor basc. No sé si sabíeu que Chillida va ser porter de la Reial Societat. Doncs sí, es va reinventar després d'una lesió greu al genoll. Explica que la gent reia quan ell argumentava que havia après molt del futbol. I ell explicava que la porteria era l'única zona tridimensional de tot el camp. Així naixia l'arquitecte del buit, reinventar-se o morir.